L'Associació Catalana de Municipis ha estat un dels que més ha demanat aquesta necessària flexibilització de la regla de la despesa que limita l'autonomia financera dels ajuntaments, precisament perquè, diuen, són l'administració més propera als ciutadans, que ha demostrat bona gestió i saber fer la feina. Avui a l'edició vespre volem parlar precisament amb el seu president. Lluís Soler, alcalde d'Altebre i president de l'Associació Catalana de Municipis. Benvingut a l'edició vespre. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Molt bé. La setmana passada l'ACM celebrava el rebuig per part del Congrés dels Diputats del Reial Decret Llei de Mesures Financeres pels ens locals. Avui hem sabut que el Ministeri d'Hisenda impulsarà un nou decret per suspendre la regla de despesa per aquest 2020. Aquest anunci de suspendre el sostre de despesa i poder fer servir precisament aquest superàvit de 2018 i 2019 el satisfà? És suficient? L'aplaudeixen? Bueno, en tot cas, tot això ha sigut un anunci d'avui. No hem vist la concreció del Real Decret Llei que sustenti i veure la lletra petita d'aquesta nova normativa. Però en qualsevol cas, fer d'una part del decret llei que es va suspendre la setmana passada per la no convalidació al Congrés dels Diputats, fer una part només com a notícia avui, pràcticament una setmana després, ho trobem totalment insuficient. És a dir, la suspensió de la regla de la despesa per a l'any 2020, aquest decret llei que no es va convalidar la setmana passada als Congrés de Diputats, ja ho tenia previst. I això quedava amb un curt recorregut respecte la flexibilització de la regla de la despesa, que també demanem que com a mínim sigui per al 2021. L'any 2021 tot fa preveure que serà un any també complicat. Per tant, la suspensió de la regla de la despesa i el relaxament de la regla de la despesa, com a mínim, ha de ser per al 2020 i 2021. Poder dir que amb aquest anunci d'Hisenda estem satisfets avui, és totalment insuficient amb les expectatives que tenim, perquè, a banda, també estem parlant que la injecció econòmica que hauria d'anar als ajuntaments, aquests 5.000 milions d'euros, que la setmana passada es van rebutjar dintre del marc d'aquest Real Decret, de moment no surten enlloc. I, per l'altra banda, tot el que és la regulació de la mobilització dels romanents municipals tampoc no surt enlloc amb l'anunci d'Hisenda d'avui. Per tant, entenem que el pas que es fa des de dijous, que es va suspendre, fins avui dilluns, que ens fan aquest anunci, és molt, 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 molt tímid i no és cap pas endavant, sinó tot el contrari, és un pas molt, molt laxe per sortir del pas. Lluís Soler, es tracta, suposo que en aquests moments, més que mai, buscar consensos per gestionar bé les arques públiques i, en concret, des d'un municipi que ha de ser, en aquests moments, una tasca, deduïm que complicada. Molts ingressos habituals que han disminuït i les despeses extres que s'han disparat. En aquest sentit, suposo que la seva petició és gairebé d'urgència i no sé si els hi tenen la veu en compte el que vosaltres recriminaríeu o demanaríeu. Mira, en aquest cas, nosaltres el que reclamem des del principi de la crisi sanitària són diverses coses. Reclamem al govern de l'Estat, des del passat 11 de març, que abans del propi decret d'estat d'alarma, hi vam començar a treballar i així vam demanar oficialment, com a Associació Catalana de Municipis, la nova regulació dels romanents de tesoreria dels municipis per poder disposar i mobilitzar part d'aquests romanents en virtut de lo que podria vindre, que és el que estem immersos a hores d'ara i que és la necessària reconstrucció dels nostres pobles i ciutats amb els estalvis que portem als ajuntaments des de l'any 2012 de l'aplicació de la llei d'estabilitat pressupostària, la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Això ho portem reclamant des del març de l'any passat. Per tant, mireu si portem temps, en aquest cas, de descompte i temps perdut que podríem haver aprofitat per a la reactivació. A banda, també reclamem des del municipalisme català, i així ho hem fet d'extensiu amb el decàleg de reactivació socioeconòmica que vam signar conjuntament ACM i Federació de Municipis de Catalunya, reclamem que amb els programes europeus els diners que vinguin, ja siguin per la via de l'Estat o ja siguin per la via de la Generalitat, puguin tindre una repercussió directa al món local. Per tant, part d'aquest Real Decret que la setmana passada es va votar en contra perquè era insostenible a nivell de regulació de romanents i que ens obligava a fer de banc de l'Estat en aquests ajuntaments que voluntàriament cedíem els nostres romanents, allí també hi havia previst part de la injecció de reconstrucció econòmica que ve dels programes europeus, els 5.000 milions d'euros. Això avui amb l'anunci d'Hisenda no surt enlloc i és també necessari. I per l'altra banda, des dels ajuntaments, des del municipalisme, també reclamem a la Generalitat un petit gest
dintre de la mesura de les seves, competències, de poder dotar d'un fons de cooperació local extraordinari de, com a mínim, els 150 milions d'euros que formen part del fons de cooperació local ordinari per a l'any 2020 i 2021. També fa temps que ho estem reclamant i tampoc no tenim una resposta satisfactòria. Així com també tot el tema que serien de compensacions de despeses, pues, per exemple, ara, avui, primer dia d'escola, els ajuntaments estem sobregastant molts recursos que no tenien previstos pressupostàriament. I que els estan assumint vostès. Clar, necessitem un fons de compensació per a poder assumir pues, aquestes despeses extraordinàries que estem assumint dintre de la crisi sanitària i que cap administració a hores d'ara ens finança. Lluís Soler, li volíem preguntar per la situació en concreta del seu municipi del Tebre, però no ens queda més temps. Ens queda molt clara la seva postura, per tant, prudència davant d'aquest anunci del Ministeri d'Hisenda. Seguirem atentament a veure com evoluciona aquests romanents que estan esperant els municipis. Moltes gràcies per haver atès la trucada de l'edició Vespre. Bona tarda. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per fer l'altaveu també del municipalisme, que no deixa de ser l'altaveu dels ciutadans i ciutadanes i les seves necessitats. Gràcies a vostè. Bona tarda.